La First Lego League arriba a les 13 edicions amb més salut que mai a la demarcació. Comptarà amb més de 340 participants de 6 a 16 anys organitzats en 46 equips procedents de 20 centres educatius i entitats del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. L'edició d'enguany convida els equips a investigar com poden usar la tecnologia i les arts per ajudar a involucrar altres persones o incrementar la participació en una activitat que els agradi fer. La URB s'encarrega de l'organització a les comarques tarragonines a través de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria. Pensem que va ser la festa de la enginyeria, la festa de la robòtica, la festa de la programació, i això és el que pretenem, motivar a tots els alumnes que vagin endavant i que des de les seves primeres activitats vegin que és possible. Un any més, els nens i nenes d'entre 6 i 9 anys tenen el seu espai destacat amb el programa Explore, una presa de contacte amb el món de la tecnologia i la robòtica. D'altra banda, els participants més grans defensaran els resultats del treball que han fet durant el curs davant d'un jurat i posaran a prova el funcionament del seu robot a través d'una quinzena de missions en el marc del programa Challenge. La feina dels col·laboradors com l'Ajuntament de Tarragona és clau per motivar els centres i els infants i joves a participar. Activitats com aquesta per nosaltres són molt motivadores, molt motivadores. Intentem motivar molt a les escoles a que participin, perquè a més de tot el tema d'incentivar aquest talent, es promou una sèrie de coses que són valors més que necessaris avui en dia. No? La First Lego League a la demarcació es durà a terme aquest dissabte des de primera hora del matí i es podrà seguir en directe per YouTube. Els dos guanyadors aniran a la competició estatal que es disputarà a Alacant a mitjan març, amb opcions d'acabar posant a prova els seus robots a la final mundial que tindrà lloc a Houston a l'abril.